És evident que el castellà es tracta oficialment com una llengua residual. Li pregunto, president, com justifica una política tan limitativa? A les escoles podem no només demostrar, sinó garantir que els dos idiomes s'ensenyen a la perfecció. Tant és així que fins i tot el darrer informe PISA diu que el coneixement de castellà a Catalunya és superior al que moltes comunitats monolingües castellanes d'Espanya, i per tant no tenim... Perdoni, és que jo li volia dir que no estic d'acord amb el que està dient. Lo del castellà, no, el PISA es fa en català. El PISA es fa en català, per tant no mereix la comprensió lectora en castellà. ¿Qué coño es esto de la UDEF?